Què és el cens de la cambra i qui ha de ser-hi? És la base de dades empresarial de la Cambra que conté informació de més de 9.500 empreses donada d'alta al país. Tots els comerciants, industrials i titulars del servei tenen l'obligació legal d'inscriure's al cens. Aquesta inscripció és gratuïta. Quins avantatges té inscriure's al cens de la cambra? Ofereix molts avantatges, com ara donar a conèixer la teva empresa a través dels nostres llistats, rebre informació empresarial de tot tipus, assistir amb prioritat a totes les sessions informatives, conferències, cursos, sol·licitar el certificat de registre al cens, adquirir certificacions de factura o carnets data, entre altres. Com es poden modificar les dades d'un comerç o empresa en el cens de la cambra? És molt fàcil. Descarrega't el formulari que trobaràs a la nostra pàgina web, modifica les dades del teu comerç o empresa i envia-ho a la cambra. Tothom té accés a sol·licitar aquesta informació, les institucions, les empreses d'Andorra i forànies i els particulars. Té algun cost sol·licitar una base de dades del cens de la cambra? Sí, el preu depèn del tipus de llistat que es demani i del nombre de registres o fitxes que s'incloguin. Per què és important actualitzar les dades del comerç o empresa en el cens de la cambra? Perquè és una font d'informació rellevant per a altres empreses, institucions i organismes públics. Si les dades del teu comerç o empresa no estan actualitzades, això pot portar a errors o malentesos en la comunicació amb altres empreses o institucions, així com la pèrdua d'oportunitats de negocis. Vine o truca a la cambra i t'informarem